I som-hi, anem a desempaquetar el Logitech MK850, un pack de teclat i ratolí. Ve amb una doble caixa i dintre la caixa tenim super ben presentat un teclat i ratolí amb el seu adaptador Bluetooth per si el nostre ordinador no el té. Fantàstic teclat amb una lleugera curvatura, un tacte molt agradable del reposacanells, va amb uns botons configurables i el format de les tecles tipus portàtil amb les diferents funcions de tecla, dos posicions d'alçada del teclat, podem posar-lo més baix o més alt, i ens ve per aquí també el ratolí. D'agrair també que tot vagi amb les seves corresponents piles, bateries. Una altra peça molt interessant que et posa sempre, o quasi sempre, Logitech en els seus productes, és un allargador sobre taula, per si tenim una torre i la tenim una mica lluny, així podem connectar l'adaptador USB, el podem connectar, com sempre, l'adaptador USB amb les seves tres cares, la que no va, la que va i finalment la bona. L'adaptador USB sobre taula i el ratolí amb els seus botons configurables per dalt, per baix, la rodeta super ràpida i els botons d'anar endavant i enrere. Deia que s'agraeix que portin les piles ja incorporades, tant teclat com ratolí. I amb això ho tenim tot a punt per començar a treballar. Genial, gràcies.